Es conta que al poble de Monòver, al Vinalopó Mitjà, havia un home anomenat Fèlix que va passar a la història com el home del llamp. Durant les festes de 1929 i en este mateix porxet de l'ermita de Santa Bàrbara, Fèlix estava refugiat d'una forta tempesta, quan va veure passar una xiqueta perduda enmig de la pluja. Va eixir a replegar-la i un llamp el va socarrar. Davant la sorpresa de tots, Fèlix, als pocs minuts, es va alçar i va començar a caminar com si res haguera passat. Si hi ha algun lloc on estem protegits d'una tronà, és ací mateix. Comencem Chequebo. Tota la vall del riu Vinalopó és una zona de gran interès gastronòmic. Zona d'excel·lents vins, de carns de caça, d'arròs, de gazpacho i de conill. Per no parlar de la coca boba, les tonyes, els sequillos o les rosquilles d'aiguardent. Podrien seguir fins a cansar-nos. De moment, s'acostarem al restaurant Chiri de Monòver i allí tastarem uns xipirons en alls tendres i ceps, que de segur que mos dona gana de repetir. L'extens terme de Monòver, amb 152 quilòmetres quadrats de superfície, està escampat per les serres del Reclot, de les Llometes, la Pedrera, la Solana, la Safra i l'Ombria. Durant el segle XIX, Monòver es portava vi a tot Europa, Rússia i els Estats Units. I encara que les seues vinyes també es van veure afectades per la devastadora plaga de la filoxera, Monòver continua produint un dels vins amb més personalitat de tot el món, el Fondellol. El Fondellol és un vi molt antic, pràcticament s'havia deixat de produir. Va ser en els anys 50 quan precisament mon pare, que Salvador Poveda Luz, va decidir a investigar a fons i tornar a elaborar-lo. Fondellol vol dir la part més baixa del tonell, és el que també anomenaríem solera. La funció de la solera precisament és fer que el vi estiga dins de les barriques de roure durant molt de temps i que vagi adquirint unes qualitats. Bàsicament el Fondellol és un vi de postre, però una recepta famosa que en Nadal normalment fem aquí és la cuixa de cabrit en castanyes i quedilles cuinada en Fondellol. Li dona un sabor extraordinari. Avui visitem el restaurant Chiri, a Monòver. Este és el parc de l'Albereda de Monòver i ací es troba el Chiri. Anem on dins. Este amplíssim i coquet menjador mos dona una mostra de lo que és el Chiri. Susi Albert és l'encarregada de fer-mos passar un molt bon rato assentats en este menjador. I el seu marit, Josep Lluís Palomares, va fer-mos d'oficiant d'excepció en eixa cuina. Jo vull que mos mostres eixa última tecnologia que tens en el teu restaurant. Heu vist el microones gran que tinc, eh? Això és un Ford Model 1 d'eixos autèntics. Sí, veritat. Això és l'última tecnologia a aplicar a les tècniques culinàries. L'últim de l'últim, la brasa, el que cal, el de sempre. Avui els bolets que tenim són rovellons d'aquí del terreno, uns boletos, ceps i el cibarius. Antes que res, els netegem, els llevem un poc la banda de baix, si tenen alguna cosa mal al rededor. També tenim ací uns alls tendres, així està el xipiró, el julivert i un poquet d'all també. Anem a començar primer a picar els rovellons, els picarem grossos, els boletos, igual, i el cibarius. Posem una paella al foc, oli verge, agarrem els alls tendres que ja tenim picats, els posem en la paella, els sofregim un poquet. Aquí anem a l'espaieta en els alls tendres perquè en seguida es cremen. Afegim els bolets. Avui posem estos. Es podria fer també en setes de cardo o en qualsevol tipus de bolet. És molt important que després que els bolets agarren l'oli, que els tapem un poc per ofegar-los en el seu suc. Baixem el foc i deixem que es cuinin un poc de temps, 2-3 minuts.
para que ellos traguen la seva aulla de vegetació i es coguen en el seu suc. Mentre fem això, anem a picar els alls i el julivert. El all molt picaet, anem a picar un poc de julivert també, només que les fulles. L'emboliquem primer ben embolicaet, fem un bolic, anem a picar-lo. Anem a posar-lo aquí dins d'aquests potets que tenim preparats. Com vegueu, els bolets ja estan fets del tot. És molt important que això estigui cuinat perquè el xipiró, com vos ha dit, va estar només que un minut en la paella, el mínim temps possible. Anem a posar això a banda i ahir mateixa anem a fer el xipiró. Ho posem oli, prou oli. L'oli ha d'estar molt calent, la paella ha d'estar molt calenta, perquè en el moment en què entren en contacte en el xipiró es passa com un suassat molt ràpid, no? Aguardem que tire fum, hem d'esperar que la paella faci fum. Aquest és el moment en què mos diu que la paella està bé de temperatura com per a posar el xipiró. I ara afegim els bolets, el resto d'antes i un poquet d'all picat. Li posem julivert per damunt. En l'últim moment, perquè no perga el color, mos donarà sabor i colors i el posem antes i el posem en un plat. I ara li posem oli cru per damunt. Oli extra verge, el millor oli que tinguem, per supost. I alinearem en pebre de molinet, acaba de moldre i flor de sal. Un poc més d'oli i així el plat estarà acabat per a portar a taula. Molt bé, Joan, doncs així tens l'essència del mar i el perfum de la muntanya en aquest plat que t'han fet. O sigui, que el disfrutes. Moltes gràcies, segur que sí. Mar i muntanya, realment interessant. I ara anem a buscar-li companyia a este plat de xipirons amb bolets. Un vi de la denominació d'origen Alacant en un nom molt peculiar. Dominio de la Peseta, ara que ja no en tenim, saps? Monastrell, Tempranillo i Xirà. És un vi que els vinyedos estan ací molt proper, a Pinós. És un vi realment interessant, perquè les tres varietats de raïm estan molt ben integrades i en una punteta de madera que li dona un equilibri molt interessant per a combinar en este plat de mar i muntanya. Che, que bo! Atenció, este exquisit plat tarda menys a fer-se que a explicar-se. Josep Lluís ha sofregit amb oli d'oliva els bolets i els alls tendres ben nets. Tot seguit ha tapat la paella perquè el suc dels bolets no s'evapore. D'altra banda, ha saltat uns alls picats i els calamarsets en una paella molt calenta i abans que es poguera cremar res, hi ha incorporat el sofregit d'alls tendres i bolets. Amb un parell de voltetes perquè es mesclen els sabors, el plat ja està quasi acabat. Només falta donar-li un puntet de sal, pebre i julivert picat. A l'hora d'emplatar, cal servir els calamarsets amb un bon raig d'oli d'oliva cru. I per menjar-se'l, no hi ha res millor que una botella d'un vi de la denominació d'origen Alacant, Dominio de la Peseta. Un vi negre que acompanya perfectament estos senzills i suculents calamarsets. Bon profit, Joan.